Hola, soc en Josep Piqué, president de la SEIE Tecno a Barcelona i també president de la xarxa de Parcs Científics i Tecnològics de Catalunya. La SAIE desenvolupa amb el seu ecosistema un conjunt d'activitats que proposa no només identificar desafiaments, també desenvolupar idees, desenvolupar prototips i després escalar. Per tant, el Living Lab de la SAIE està encaixat dins de l'ecosistema SAIE, on hi ha el Parc d'Innovació, l'Institut of Internet of Things of Catalonia, que és el nostre institut de recerca vinculat a Internet of Things, i també un ecosistema vinculat amb empreses i amb alumnes. En quines accions concretes ha tingut impacte la Covid-19? En el Covid, la SAIE ha reaccionat de diferents dimensions i maneres. Primer de tot, en quant a la seva activitat, la SAIE ràpidament va posar tots els alumnes al núvol per tal d'assegurar la continuïtat de les classes en la dimensió docent i amb l'activitat de recerca, transferència i del Living Lab i de parc vam seguir activitats en aquest sentit prioritzant els nous reptes que teníem. Com a Living Lab, era clau entendre els reptes que s'havien proposat i que s'havien identificat, en aquest cas reptes vinculats amb la nova normalitat i sobretot amb la nova realitat del Covid. Per això vam treballar no només aquí a Barcelona, sinó també amb els projectes que estem fent a Porto Alegre, estem fent també a nivell de xarxa del CIE Internacional, fent treballs d'identificació de nous reptes que d'alguna forma estaven proporcionant i estaven propiciant el Covid. Vam proposar i treballar també a Living Lab amb lògica de treballs online amb el que anàvem treballant de forma col·laborativa per donar resposta a aquests reptes, tant amb el EU versus Hackathon versus Virus, que va ser la Hackathon que va desenvolupar la Unió Europea, com també projectes a Brasil, a Porto Alegre o altres projectes d'àmbit internacional. Des de l'òptica del prototipatge ha estat més complexa perquè el campus ha tingut certes restriccions d'accés i certs períodes també que ha estat tancat físicament i és en aquest sentit que hem hagut de fer prototipatges més online o, en qualsevol cas, fent propostes que d'alguna forma validessin també amb els usuaris de forma online. Tot així, el resultat ha estat extremadament interessant. De fet, vam estar, en aquest cas, dissenyant el Living Lab de Sant Quirze, justament amb un co-creació amb el conjunt d'agents de Sant Quirze, o ara estem treballant també amb el disseny d'un centre d'innovació amb diferents usuaris que ho hem fet tot en dimensió online. Ha estat molt interessant perquè hem passat tot el procés creatiu de cocreació, l'hem passat al núvol, a més en fases no tant de 4 o 5 hores contínues, sinó de càpsules, de treball col·lectiu, de treball individual en base a núvol, i això ens ha permès seguir desenvolupant i codissenyant productes i processos conjuntament amb els usuaris, en aquest cas de forma digital. Això és un gran què, perquè això clarament quedarà instal·lat amb la nostra forma de treballar, sobretot perquè nosaltres treballem no només a Barcelona, sinó treballem projectes a Amèrica del Sud, també a Àfrica o en el cas d'Àsia i Europa. Com serà la societat del futur des de la perspectiva dels Living Labs? El futur clarament ens diu el Covid que serà molt més digital. El Covid ha estat un gran experiment mundial amb el que ens ha posat a debat la forma de funcionar l'economia i la societat. Però no ha estat pla el Covid. El Covid ha visualitzat situacions en què hi ha empreses que no han deixat de treballar. De fet, operadors com Telefònica han incrementat més del 20 o 25% el seu tràfic a internet en el període de confinament. Per tant, el post-Covid nosaltres l'identifiquem amb un post-Covid molt digital. És en aquest sentit que hem desenvolupat el que és un document elaborat per la Innova Institute, que és el nostre institut de recerca vinculat en temes de gestió de l'innovació, que el situem en 5 grans àmbits de les 5 lleis del post-Covid. La primera llei, per nosaltres clau, és que el que pugui fer un bit no ho farà un àtom. Això és important perquè ja sabem que la nostra música i els nostres vídeos estaven al núvol, però clarament entrem en un món on el món serà molt més digital i clarament cada vegada que necessitem desplaçar-nos físicament o implementar o imprimir o desenvolupar una cosa física ens ho passarem 2 vegades. Clarament això ja ho sabíem amb el pre-Covid, el post-Covid serà clar. El que pugui fer un bit no ho farà un àtom. Segon element de la llei del post-Covid és
que les relacions seran clarament digitals. Digitals no només entre nosaltres, gràcies al Zoom, al Webex o al Teams, sinó també amb la relació de les corporacions amb les persones, els seus clients o les organitzacions d'administració pública amb els ciutadans. Això obre un nou horitzó, no només amb la identitat digital, sinó també en la forma d'interaccionar entre nosaltres. La vida serà naturalment digital i no ha vingut a substituir la presencialitat, però sí a accelerar i, sobretot, a fer més possible en un marc amb el que tenim uns virus que, fins que no estiguin totalment dominats i no hi hagi la vacuna, doncs haurem de viure, si no confinats, sí en un món més digital i amb relacions més digitals. La tercera llei que nosaltres veiem que s'implementarà és que, com aquest món hi haurà elements físics que encara existiran, però si no estan al nostre mòbil no existiran, perquè només existirà allò que estigui connectat al núvol, és el món i la revolució d'Internet of Things. Si parlem, l'Internet de les persones són 6.000, 7.000 milions de persones connectades, màxim, perquè és el número d'humans que hi ha al món, parlem de trillions, no? De milers de milions de coses connectades. Això vol dir que qualsevol cosa a la Terra haurà d'estar connectada amb el núvol. Per tant, aquí hi ha la gran implantació de l'Internet of Things, sensoritzant tot allò que sigui possible, perquè el que no estigui sensoritzat no estarà connectat al núvol. I si no està al núvol, no estarà al nostre mòbil. Per tant, no podrà ser accionable, no podrà ser compartible i, per tant, no podrà ser monitoritzable. La quarta gran llei per nosaltres clau és la llei que li diem del núvol a la Terra. És una llei que diu que l'estadi natural de les coses serà el núvol. És el núvol on està tot. I baixarà a la Terra quan ho necessitem. No només amb una lògica Amazon i comerç electrònic, sinó també amb lògiques de 3D printing o fins i tot amb una lògica molt blended, amb el que hi haurà una realitat presencial i virtual que ja barrejarem, amb realitat virtual, realitat augmentada i de més. I la cinquena llei que clarament ens deixa el post-Covid és una llei que diem que no hi pot haver cap virus sense bit. Haurem de monitoritzar-nos tots. Es veu no només ara, sinó es veu amb els rebrots que hi ha hagut a Corea, que hi haurà a Europa, que hi ha a diferents països que han controlat, però que seguiran tenint la necessitat de monitoritzar la realitat de les persones, bàsicament no tant per controlar-les, sinó per cedir un dret individual, que és la privacitat de què tens, en pro d'un dret col·lectiu, que és la salut col·lectiva. Per tant, veiem un post-Covid molt, molt, molt digital i en aquest sentit, per sort, tenim ja amb el pre-Covid havíem après a digitalitzar, indústria 4.0 i de més. El que passa que el pre-Covid era un món offline en moments online, el post-Covid és un món online en moments offline.